començant perdent, hem seguit aixecar-lo amb el 2-1 abans de la primera part, i bueno, la segona part jo crec que hem tingut moltes ocasions, però no les hem sabut aprofitar i rematar, i ells a la primera que han tingut, doncs, també n'han tingut bastantes, però l'han sabut aprofitar més. I bueno, jo crec que preferíem els 3 punts, òbviament, perquè ja teníem la salvació matemàtica, però bueno, hem sumat un punt que ens ajuda a tenir pràcticament la categoria salvada. I la primera volta, la veritat és que ens hauria agradat que hagués anat millor, però bueno, li hem donat la volta, jo crec, i hem sabut estar molt bé, molt millor a la segona volta que a la primera. I al final el que ens hem de proposar per la temporada que ve és començar bé des de principi, perquè ja van 2 anys que ens passa el mateix. I bueno, però jo dono la segona volta per molt millor que la primera i amb bons resultats al final. I la dinàmica de l'equip jo crec que ha anat molt, molt millor, i es nota a l'ambient i estem contents, la veritat. Bé, la veritat és que em va costar arrencar, però ara ja porto unes jornades que sí que de cara a porta estic millor. Però bueno, aquest any la veritat és que les lesions m'han respectat més que les anteriors temporades, i bé, content, la veritat és que sí.